Com s'aconsegueix que situacions difícils no impactin negativament en la vida dels infants? Fa poc he tornat a veure la pel·lícula La vida és bella, de Roberto Benigni. Una faula sobre la vida en un camp de concentració d'un pare i el seu fill de 6 anys. Aquest pare aconsegueix fer viure les greus penúries d'un camp de concentració al seu fill com si fos un joc, i això l'ajuda en la seva vida posterior perquè no impacta de forma tan negativa. Això m'ha fet pensar i m'ha fet adonar de la gran importància que tenim els adults a l'hora d'interpretar la realitat als nostres infants. El poeta Rilke va dir: "La verdadera pàtria de la persona és la infantesa." I jo encara hi afegiria: "I els adults tenim la responsabilitat de donar les eines emocionals i els recursos perquè els infants la puguin viure al màxim de tranquil·la i feliç." Tots els psicòlegs coincidim en dir que els 6 primers anys de vida són bàsics pel desenvolupament de la persona. Per tant, la inversió en aquest moment vital és bàsic perquè repercutirà beneficiosament al llarg de tota la vida de la persona. L'escriptora Anaïs Nin deia: "No veiem les coses com són, les veiem com som." Amb això ens estava dient que els adults anem modelant la nostra mirada en funció de les experiències, dels pensaments, en funció de les vivències que hem tingut. Però què passa amb els infants que s'acaben d'estrenar en la vida i encara no tenen possibilitat de tenir experiència en relació a l'entorn? Quan són petits, principalment el pare, la mare, però també els adults referents que té l'infant al voltant, mestres, educadors, monitors, són qui interpreten la realitat on viu l'infant. I ho fan bàsicament a 3 nivells. Un primer nivell el trobaríem en aquesta interpretació del món. De fet, l'infant als primers anys de vida té una feina molt important i és construir-se una mirada sobre la vida, sobre el món, i situar-se ell mateix en aquest entorn. Com ho fa? Doncs d'una banda explorant, experimentant, però una part molt important li ve donada a partir del retorn que li fa l'adult més proper d'aquesta realitat que està vivint. Una interpretació realista del món, realista i alhora confiada, serena, optimista, ajuda l'infant a anar veient també el món des d'aquesta perspectiva, mentre que una visió del món desconfiada, trista, angoixada, també repercuteix en la visió que l'infant tindrà d'aquest món. No hem d'oblidar que moltes de les pors i dels prejudicis dels infants els hi hem traspassat nosaltres dels adults en aquestes primeres edats. Un segon nivell és quan els adults ajuden a l'infant a interpretar les seves vivències i emocions. Recordo una situació viscuda d'un nen que estava jugant a dalt d'una trona i va caure. Instintivament va mirar la seva mare i amb cara d'espant quasi que es posa a plorar. Però la mare li va fer un retorn molt positiu i molt tranquil dient-li: "Ui, no t'has fet mal, oi? Només ha sigut un ensurt. Has caigut, però no t'has fet mal." El nen va continuar jugant i al cap d'una estona van veure que estava en un racó de l'habitació jugant i dient-se amb ell mateix: "No m'ha passat res, ha sigut un ensurt, no m'he fet pas mal." Què aconseguim amb això? Que l'infant vagi posant eines a la seva motxilla vital de reconèixer les pròpies emocions i interpretar-les d'una manera serena, autònoma, tranquil·la, sense esverar-se. No hi ha millor regal que puguem fer a un infant que donar-li aquestes eines i aquests recursos perquè pugui ser autònom en el futur, perquè pugui cuidar-se amb ell mateix d'una manera adequada. I en darrer lloc, ajudem els infants a veure's a ells mateixos. Què vull dir amb això? Doncs que l'infant va incorporant la seva visió d'ell mateix en funció del retorn que li fem als adults. Tal i com nosaltres els veiem, ells es veuen. S'identifiquen amb els adjectius, les paraules, les expressions que els fem als adults. És molt diferent dir un infant: "Oh, mira que ets llest, oh, que ets espavilat, que ets divertit", que dir-li: "Ai, noi, que ets pesat, és que tot el dia et bellugues, que belluguet, no en traurem res d'aquest noi." Recordem que el llenguatge no és neutre i tot el que estem dient a l'infant, ell ho incorpora d'una manera automàtica. I veiem que l'autoconcepte té molt a veure amb l'autoestima futura. Què diferent serà una autoestima en el primer cas o una autoestima en el segon cas? Un altre aspecte que us volia comentar és que tot això que acabem de dir, cada infant ho integra de forma diferent en funció de l'edat que té i del nivell de coneixement. Per tant, ens hem d'adaptar a aquest nivell de coneixement. No és el mateix un nen de 3 anys que un nen de 10 que un nen de 12. Cada moment vital, cada moment infantil, té el seu propi pensament, la seva pròpia forma de veure les coses i, per tant, ens hi hem d'adaptar. Per exemple, hem de tenir present que fins als 7 anys no s'incorpora la lògica en el pensament del nen i de la nena. I no és una lògica de més abstracta com la que tenim els adults, sinó una lògica molt concreta, molt centrada en el seu entorn més proper. Recordo un cas en què una mare em deia
que la seva filla havia tornat a casa dient «Ai, estic cansada de fer patinatge, no m'agrada». I la seva mare li va dir «No et preocupis, la propera vegada que anem li direm que t'esborrin». I ella va dir «No em podran esborrar, m'han apuntat amb boli». Clar, això és un pensament molt concret. Aquesta nena encara no havia adquirit la idea d'esborrar, pensant que podien esborrar traient-la de la llista, sinó que era un esborrar concret amb la goma. Doncs aquest pensament tan concret l'hem de tenir present quan nosaltres parlem amb els infants i ens adaptem les nostres explicacions a ell, perquè si no pot ser que es parlem amb un nivell que ells no ens poden entendre. Doncs resumint, el que us volia explicar és que acompanyar els infants en la interpretació serena, positiva, realista, però alhora esperançada del món en el que viuen, és anar-los donant eines que incorporaran a la seva motxilla vital per fer front a totes aquestes vivències que aniran tenint en el futur i els anem ajudant, per tant, a ser cada vegada més autònoms.